aquí tenim espumós, però crec que no hi ha ningú més encara fent aquest estil de vi aquí a la illa. Al mercat no, sé que hi ha algunes proves, alguns cellers que ja estan fent proves, però sí, nosaltres vam ser els primers que vam treure un espumós a Menorca l'any 2008. Fa uns quants anys, sí. I per què vau decidir de fer un espumós aquí? Bueno, una mica com tot, no? Va ser una idea de mon pare que va dir, escolta, per què no? Anem a provar a veure si som capaços de fer un espumós, no? Llavors va venir un amic seu de Sant Sadurní a ensenyar-nos com fer el mètode d'elaboració, és mètode tradicional, el mateix que es fa a cava o al xampany, de segona fermentació dins de l'ampolla, i vam provar i va sortir bé. Aquesta és l'última fase del... Sí, ara normalment el que normalment fem és un vi base, que es diu, és un vi als dipòsits de dalt, un vi normal i corrent, que s'agafa un raïm poc madur perquè tingui poc sucre i sigui un vi que el vi base tingui uns 10 graus d'alcohol només. Aquell vi es fica a les ampolles i afegim una mica de sucre i uns llevats especials acostumats a fermentar a altes pressions. Aquests llevats es mengen una mica del sucre, o tot el sucre que s'ha afegit a dins de l'ampolla, generen una mica més d'alcohol i la fermentació, al generar gas, aquest gas es queda integrat a dintre de l'ampolla. I són les burbujas menorquines, en aquest cas. El xampanyet, no? El xampanyet, sí. I una vegada tens ja la segona fermentació? Quan acaba la fermentació, a dins de l'ampolla queda un residu. Veus, aquí tenim una ampolla transparent que es veu millor. Veus això d'aquí? Tot això que és com un tèrbol. Això són els llevats que hem afegit a dins de l'ampolla perquè facin la segona fermentació. Això en diem les lies. En un dipòsit normal, els de dalt, les lies se'n van al fons, tu agafes el vi per dalt, el filtres i s'ha acabat. Aquest vi no es pot filtrar perquè té bombolles. Llavors, l'única manera de treure aquest sediment és ficar-lo en els pupitres. Els posem boca avall en els pupitres i anem voltant durant un parell de setmanes abans de ficar el suro definitiu, un quart de volta al matí i un quart de volta al vespre. De manera que tot aquest sediment, a poc, acabi concentrat al coll de l'ampolla. Un cop ho tens aquí, el mantens en vertical, submergim el coll de l'ampolla en una barreja d'aigua i glicol molt freda, a menys 40 graus, congelem aquesta part d'aquí i el que fas és un tap de gel amb tot el sediment que vols treure. Després ja pots posar l'ampolla en vertical, treus el tap corona, surt per pressió el tap de gel amb tot el sediment i ja podem posar el suro definitiu. Ja podem veure, aleshores. I ja ens el podem veure. Feu un de blanc? Fem un blanc i un rosat. I el rosat, bueno, després el veurem a dalt, però té aquell color més pàl·lid, no? Sí, és un toc pàl·lid, que és el que agrada més, va amb una mica de barreja de blanc també, de raïm blanc, llavors te'l fa una mica més suau. Doncs anirem a tastar ara tot el que m'has mostrat. Doncs vinga, pugem a tastar cosetes.